Anem a fer l'automatisme per una màquina de girar caixes, amb unes peces mòbils de tubs entrecreuats. Arriba una caixa, el cilindre 1 està enrere i el cilindre 2 està avançat. Quan s'activa el detector 1.2 i es prem el pulsador 0.2, comença a avançar el cilindre 1 que fa girar la caixa 90 graus. Seguidament comença a retrocedir el cilindre 2, que fa girar la caixa uns altres 90 graus. En total, mitja volta. Quan acaba el retrocés del cilindre 2, pot començar el retrocés del cilindre 1. I també es pot apartar manualment la caixa. Quan el cilindre 1 arriba enrere, comença l'avanç del cilindre 2. Quan el cilindre 2 acaba d'avançar, tornem a estar a la situació inicial. Tots dos cilindres seran de doble efecte, cada un amb la seva vàlvula corresponent. Per iniciar el cicle, cal prémer el pulsador. I el detector 1.2 ha d'estar activat. També ha d'estar activat el detector 1.4, que correspon al final del cicle. Amb l'activació de 2.3 s'inicia el retrocés del cilindre 2. El retrocés del cilindre 1 s'inicia quan s'activa 1.3. Amb l'activació de 2.2 s'inicia l'avanç del cilindre 2. Finalment, a l'activar-se 1.4 tornem a estar en les condicions inicials, esperant a que arribi una caixa i es premi el pulsador. En aquest cas no hi ha cap conflicte, ja que cap detector actua dues vegades, ni tampoc n'hi ha cap que estigui activat quan hagi de començar el moviment contrari al que ell ha iniciat. Així doncs, ja tenim totes les dades per començar a dibuixar el circuit. Per iniciar el cicle, s'ha de prémer el pulsador amb els detectors 1.2 i 1.4 activats. Amb l'activació de 2.3 s'inicia el retrocés del cilindre 2. El retrocés del cilindre 1 s'inicia quan s'activa 1.3. Amb l'activació de 2.2 s'inicia l'avanç del cilindre 2. Finalment, a l'activar-se 1.4 tornem a estar en les condicions inicials, esperant a que arribi una caixa i es premi el pulsador.